Aquesta acció es repeteix gairebé tots els dies. Mossèn de ha d'agafar el seu cotxe per desplaçar-se fins a Bassés, La Figuera, Riu Roja o Vinebre. Fa gairebé 1.500 quilòmetres mensuals. Tots aquests desplaçaments els fa per donar cobertura i dimissar a les esglésies que no tenen sacerdot. Acostuma a anar el dissabte a la tarda a la Figuera i a la Vilella Baixa i diumenge al matí a i Vinebre i és quan fem més quilòmetres. Jo penso que avui dia hi ha buidor espiritual, moltes vegades es busca de satisfacció no material o no simplement sentimental, i la satisfacció està aquí dins. Doncs quan descobrim que necessitem valors espirituals, que Déu és important i necessari a la nostra vida, també sortiran noves vocacions. A la diòcesi hi ha 106 sacerdots, 74 en actiu i 32 de mèrits. En total, un per cada 2.680 habitants. La manca de vocacions, a més de reflectir-se en l'augment de quilometratge, també queda palesa en un altre indicador. En guany només s'ha ordenat un prevere de la diòcesi, que en té tres més estudiant.